hem acordat relaxar algunes restriccions per tal de poder facilitar el treball i l'activitat econòmica, per permetre un poc més la vida social en totes les limitacions necessàries i alçar, en definitiva, també l'ànim col·lectiu de totes les persones, de tots nosaltres, que falta ens fa. I destaque quatre accions novedoses. Primera, s'amplia el servei de l'hostaleria al 100% en les terrasses i un terç en l'interior dels locals. Quatre persones per taula, mascareta mentre no es consumeix, ventilació garantida en els interiors, sense servei de barra i tancament a les 6 de la vesprada. Segona, s'obrin els gimnasos, pavillons, poliesportius, piscines i altres instal·lacions esportives d'interior a un terç del seu aforament, també mantenint la distància i mantenint totes les mesures de seguretat. Tercera, es reprenen les activitats d'oci educatiu, així com les ludoteques i centres d'oci juvenil en grups de 10 i a un terç del seu aforament. I quarta, s'augmenta lleugerament l'aforament per a cerimònies, nupcials, batejos, velatoris o similars, a un terç del seu aforament i amb un màxim de 20 persones a l'aire lliure i 15 persones en espais tancats. Aquestes noves mesures s'implantaran el proper dilluns, dia 15 de març, i estaran en vigor fins al 12 d'abril, fins a Sant Vicent. La resta de mesures actualment vigents se prorrogaran fins al final de les festes de Pasqua. Una, la mobilitat nocturna continuarà restringida a la Comunitat Valenciana entre les 10 de la nit i les 6 del matí. Dos, dins de les vivendes, les reunions es limitaran als convivents amb les excepcions ja previstes. I tres, es prorroga el perimetratge autonòmic per entrar o eixir de la Comunitat Valenciana.